Nosaltres considerem que ha arribat el moment de parlar clar. Tenim una colla d'empreses petites, mitjanes i grans que han fet un canvi dràstic important en l'horaris. Flexibilitat d'entrada i acabar la jornada no més enllà de les 3:30, a les 4, a les 5 de la tarda, que és lo normal al reste d'Europa. Veu que aquest país no és d'Europa encara, en aquest tema. Totalment, això sí, flexibilitzant a les dones, que són les grans perjudicades pels nostres horaris. La productivitat no està en funció d'estar més hores. Aquest país és un dels països europeus de més hores que ens passem a la feina i, per una altra banda, estem a la cua de la productivitat. La flexibilitat és possible a tots els llocs de treball? Sí. Totalment i de la mateixa manera a tots? No. La flexibilitat fomenta el compromís dels empleats. El nostre estudi demostra que totes aquelles empreses que no solament tenen polítiques de conciliació, com ara parlarem, sinó que les posen a l'abast dels empleats, els empleats estan més satisfets, però augmenta la productivitat un 19%. Nosaltres hem fet un treball preguntant a empreses, a caps de recursos humans i tal, i tenim aquí 15 recomanacions perquè l'empresari i el directiu ha de d'alguna manera entendre el tema de la conciliació, estimar el tema de la conciliació, veure que això hi és bo per l'empresa i a partir d'aquí serà tot molt més fàcil. Parlar de conciliació de laboral i familiar vol dir fer-ho allò ad hoc, aplicar-lo concretament a aquella empresa o aquell tipus d'empreses, com a molts tipus d'empreses, i en molts casos és molt propi de cadascuna de les empreses. Sobretot vinc a escoltar, perquè en aquest tema, en la fase en què estem, sobretot és un tema de tothom pugui dir la seva, i és un moment de recollir opinions. Al final jo crec que això és un tema d'educació i de que tots ens hi posem.